Després va ser l'impulsor i coordinador de la consulta per la independència d'Arenys de Munt, que es va realitzar, com tots sabeu, el 13 de setembre. Després veig que ha estat, sí, veig i ho sé també, impulsor de Primàries Catalunya i president de Primàries per la República, integrant del grup promotor per la creació de l'ANC, redactor dels estatuts de l'Associació de Municipis per la Independència, secretari del desembre del 2011 a l'octubre del 2013, president del moviment aranyenc per l'autodeterminació des del 2002 i després també és autor d'un llibre que reflecteix tot el que va passar a Arenys de Munt per aquella primera consulta que es diu d'Arenys de Munt al cel, l'inici de les consultes independentistes. I veig que també ha posat, pels qui no tingueu el programa a mà, que és com una anècdota, diu jubilat del sector de la banca. Bé, la jubilació d'una banda, ja sabem que molta gent se jubila d'un costat i no para de fer feina per una altra, no? Jo espero que aquesta, la teva jubilació la puguis gaudir doncs, continuant fent coses pel país, no? Bé, doncs avui us volia parlar una mica d'això. Tant en Josep Manel Ximenis com jo som fills d'Arenys de Mar. Ell molt jovenet va conèixer l'Antònia Rossell, que és la seva dona, i se'n va anar a viure a Arenys de Munt. I jo, va desaparèixer del mapa. Jo quan vaig anar a viure a Arenys de Munt, doncs un dia em trobo un vell, un dia em trobo un Carles Mora, un altre dia em trobo l'Agustí Barrera, gent que i fins i tot trobava gent que em pensava que era morta. O sigui que Arenys de Munt va ser realment com un cel. Nanos amb qui havíem anat a la bàsica junts, de cop i volta, no els vaig veure més. I això passava, perquè jo sóc d'una generació en què hi havia molt yonqui. No de l'oso yonqui, no, de debò. De debò. I de cop i volta, hòsties, te'n recordes? Mira, l'enterren demà. Te'n recordes? Així, uns quants. I els altres, per la raó que fos, jo també vaig pensar que quan vaig arribar a Arenys de Munt ho vaig començar a trobar per la ria. Diu, hòstia, què fots aquí? Com que què faig aquí? Fa 30 anys que visc aquí. I per què? I no... Home, aquí està tot millor de preu. Jo em vaig casar i, clar, buscàvem casa a Arenys de Munt. Total, que vam anar a petar a Arenys de Munt. Arenys de Munt, jo venia d'Arenys de Mar. I Arenys de Mar feia uns anys, que no sé si algú en sou conscients, però també va venir Carles Mitjà a parlar-ne fa uns anys, vam engegar el que era un moviment aranyenc per l'autodeterminació, MAPA. I era un moviment que vam fer durant 7 anys unes jornades independentistes a Arenys de Mar. Clar, la gent en aquell moment, ara no és com ara, perquè parlar d'independència és gairebé com parlar del pan tomàquet o del Barça o de la roba que em posaré, no? I si passa això, si és favorable a la independència, si no, si el procés, si l'ANC, si Esquerra, si els socialistes, si en Mas... En aquell moment, parlar d'independència gairebé era com un acte de criminalitat. I, de fet, convidàvem a molts polítics a venir a les jornades independentistes i alguns no venien. Però no venien, no venien. I fins i tot algú va dir, home Jordi, és que esclar, no t'estranyi, perquè alguns sí, però alguns no venien i alguns ens deien perquè, home, és que esclar, poseu jornades independentistes. I per què no poseu jornades per la llibertat? Dic, home, perquè jornades per la llibertat, això ho poden fer els de... Aleshores em sembla que no eren ni Partit Popular, em sembla que aleshores encara Aliança Popular, perquè els d'Aliança Popular i els del PSOE poden fer jornades per la llibertat. Ara, per la independència no, perquè la independència té un contingut polític determinat i a més és que volem exorcitzar aquesta mena de demonització que es fa amb els independentistes. Què passa? Que tu pots ser del que vulguis d'arreu del món i és normal? I si ets independentista ja ho han de relacionar amb una mena de crim? I vam començar a fer jornades i vam... jornades sobre la independència, sobre els països que s'independitzaven, que si solidaritat amb la Catalunya Nord, recollint diners per la Catalunya Nord, perquè molts aranyencs es pensaven que Catalunya s'acabava la Jonquera. Encara molta gent s'ho pensa, sobretot en alguns mitjans de comunicació i en algunes escoles. La Generalitat en continua fent mapes de Catalunya sense la Catalunya Nord, no? Perquè una cosa, digues, fem mapes de Catalunya i no hi posem Mallorca. Mira,
mala suerte. No, no, hi posem València. Podrem, encara ho puc, encara ho puc, no, però que no hi posem gent que es diuen catalans i que es diuen Catalunya, això no té nom, no? Doncs passava això encara. Aleshores vam començar a engegar aquestes jornades per la independència i les últimes jornades, n'hi van haver 7, i les últimes jo ja vaig intentar, ja vèiem que a través de la política oficial dels partits no aniríem enlloc, i com que treballava al Siemen i amb el Siemen a Barcelona, al centre, amb l'Aureli Escarrer, i fèiem, i havien hagut també unes jornades per l'autodeterminació en aquells anys, amb l'Eva Serra i tota una sèrie de persones. Mira, en Carles Riera, que ha estat també un dels representants de la CUP com a diputat al Parlament, doncs també era en aquestes jornades per l'autodeterminació, i venia gent de tot el món, i total que la cosa anava prenent un cert relleu, però no passava mai res. I a mesura que això anava, aquests independentistes anaven ascendint dins de l'estructura del partit, deixaven de treballar per la independència. De tant en tant el Parlament aprovava una clàusula que deia el Parlament de Catalunya no renuncia al dret a l'autodeterminació, i aquí s'acabava tot. Aleshores, des del mapa d'Arenys de Mar també vam demanar signatures, es va fer un manifest, i tu ho sabràs millor perquè has estat més a l'Ajuntament, però al municipi del Maresme, que hi ha 40, a la comarca del Maresme, que hi ha 40 municipis, 38? Sí, em sembla que 30 i molt. Diguem 38, doncs de 38 municipis, 37 van signar un manifest redactat pel mapa d'Arenys de Mar per avançar cap a l'autodeterminació i la independència. I l'únic que no va, que s'hi va oposar directament va ser el de Mataró. Però Mataró va votar conjuntament el PSOE i el PP en contra d'aquest text. Jo vaig fer un article al punt que es deia PSOE. I em va trucar el director un altre article com aquest i te'n vas al carrer. Però era la veritat, perquè el PP i el PSOE votaven en contra l'opció que els catalans poguéssim exercir un dret reconegut a totes les nacions del món. Com ara. Com ara. Però anàvem allà nosaltres posant, vull dir que un ajuntament no ho va votar, però els altres 36 o 37 sí. I això va ser notícia. Tots els ajuntaments del Maresme donen suport a un manifest perquè Catalunya tiri endavant el seu dret a l'autodeterminació. Patim, patam, patum. Anàvem fent cosetes en aquesta línia. I l'últim any, les últimes jornades, van consistir a treballar, clar, com que els partits polítics no estaven per la feina, nosaltres vam considerar que es podria treballar des dels municipis. Si no ho fan els partits polítics, fem-ho la gent del poble, fem-ho els municipis. I aquestes jornades eren municipalisme i independència. Aleshores, no sé si tu recordaràs, perquè com que vivies a Arenys de Munt, jo no recordo quin tipus, baixava gent d'Arenys de Munt en aquestes jornades, però no tothom, no era una cosa com la primera consulta que vam fer, que tothom es va abocar al carrer. Aleshores, en aquestes jornades les vam tancar, sempre les tancàvem amb una taula rodona, i en aquesta taula rodona hi havia enxirinacs, quan era viu, perquè si hagués sigut mort, això hauria sigut espiritisme. Aleshores, hi havia enxirinacs, hi havia en Carles Riera, com a representant d'aquests que havia tirat endavant l'Assemblea Unitària per l'Autodeterminació, l'AUA, hi havia el batlle d'Arbúcies, en Jaume Soler, perquè en Jaume Soler també era un activista i el seu poble sempre havien tirat endavant coses per l'independència. I hi havia algú més que no recordo, però ho podeu veure, xirinacs, i en Carles Riera, que ha acabat sent el portaveu de la CUP al Parlament de Catalunya, i la sala plena, 300 persones al Calissai. Per tant, estàvem avançant cap a la pèrdua d'aquestes pors per la terminologia, amb la implicació de la gent, que això és el que volíem,
i sobretot fer feina des dels municipis, des de la base. Mentre això passava, l'any següent jo me'n vaig anar a viure a Arenys de Munt, sense abans haver impulsat una taula de batlles i regidors del Maresme per l'autodeterminació. I sense abans haver suggerit durant 2 o 3 anys a les assemblees, a les, que érem 7 o 8, alguns cops 10 o 12, però normalment en aquest nucli dur del mapa d'Arenys de Mar érem 7 o 8, haver suggerit 2 o 3 vegades de fer un referèndum per l'autodeterminació a Arenys de Mar, perquè jo sabia que hi havia una sèrie de gent que a Barcelona ja impulsava per tot Catalunya un plebiscit per la independència, i anaven pels llocs demanant que els ajuntaments s'hi afegissin i les entitats culturals s'hi afegissin, i com que jo era el Ciemen, van venir el Ciemen a parlar amb l'Aureli Argemí, en pau descansi, i l'Aureli Argemí els va dir: entreu per aquí, sortiu per allà, que a mi no m'emmerdeu. I veia, ui, això no ho aconseguirem d'aquesta manera, i més si tothom, tots els ajuntaments s'hi han de sumar. Anem a la nostra, jo vaig proposar Arenys de Mar, i allà, amb molt bon criteri, vam debatre i vam dir: mira, Jordi, a l'Ajuntament d'Arenys de Mar no hi ha representació independentista de cap mena, i el que no podem fer és un referèndum per perdre'l. Ah, primera dutxa de realisme. No podem fer un referèndum, és veritat, no podem fer un referèndum per perdre'l. I aquí es va acabar la cosa, me'n vaig anar a Arenys de Munt, i a Arenys de Munt doncs, hi havia, vaig trobar un Carles Mora, trobo l'Agustí Barrera, i em diuen: hòstia, per què no fem això del mapa a Arenys de Munt? I vam fer una reunió i vam activar el mapa. I aleshores va ser quan en Josep Manel diu: mira, Jordi, jo em vull dedicar a la política, què et sembla si entro al mapa i fem coses? I endavant, va entrar al mapa, i després vam crear la CUP a Arenys de Munt. Jo, mentrestant, esclar, com que era Arenys de Munt, intentava tenir una reunió amb 2 o 3 amics polititzats, en Jordi Colomer, me'n recordo el primer: nois, que sóc Arenys de Munt, escolta, per què no tirem endavant un moviment polític? I posava allà sobre la taula: escolta, un dels objectius d'aquest moviment polític seria fer una consulta. Ja, que s'ha, que topa, que gira. Després vam crear una plataforma ecològica perquè no asfaltessin la riera. I allà, jo, escolteu, està molt bé tot això de la natura, però per què no fem un referèndum per tirar endavant la independència? Que, mira, si Arenys de Munt s'hi suma i només som sols, doncs endavant ja s'hi afegiran els altres. I recordo que alguns membres que després van entrar a la CUP de manera velada o no, eren en aquest moviment. Jo anava deixant anar les propostes. Després és veritat que un d'aquestes persones que era a l'assemblea d'aquesta plataforma perquè no es cobrís la riera, després va entrar Esquerra amb tu, i després van ser a la CUP, i després es va tirar endavant. Recordo que un dia vau dir: escolta, que estem fent el programa de la CUP i posarem allò de la independència. Endavant, poseu el que convingui. I fins i tot quan hi ha tu i aquell, no sé si es pot dir el nom, en Jordana, com es deia? En Pep Jordana, i ell us van començar a trobar per tirar endavant això. Recordo, si no em matises, que tu em vas dir: Jordi, això ja tirem endavant, ens trobem tal dia, tal hora, tal lloc. I jo et vaig dir: endavant, endavant, tinc molta feina, feu el que hagi de fer, ja ho presentareu a l'assemblea. I al final ho vau presentar a l'assemblea, es va tirar endavant, i amb molt bon criteri en Josep va dir: mira, si això ho fem com a CUP, jo explico això i ara li passo la paraula amb ell, si això ho fem com a CUP, segurament hi haurà reticències, perquè clar, som la CUP, estem estigmatitzats, ens han dit que si volem cubanitzar Arenys de Munt se n'enreien, perquè clar, ara els marxistes... Jo no sóc marxista ni estalinista, però tampoc sóc ni capitalista ni res. Jo simplement volíem una millora perquè la gent del poble no quedés estafada i atropellada per l'organigrama aquest de partits polítics on no tenien cap veu ni vot. I el que em va fer decidir va ser un dia que una senyora li van tirar la casa a terra i es van equivocar, era l'altra la que havien de tirar a terra, la dona es va morir del disgust, i fins aquí. I aleshores vam generar aquest partit polític, va entrar en Josep, van posar en el programa, posem en el programa que volem la independència, i pel mig
em faltava aquest detall, i es va fer allò dels 10.000 a Brussel·les. 10.000 a Brussel·les. Volem un estat propi. Anem a Europa a explicar-los-hi. Ens en vam anar a Europa. Quan van tornar, aquests encara amb l'eufòria dels 10.000, que havíem superat els 10.000, diuen, escolta, fem una ILP per la Generalitat, recollim signatures, no sé si en van recollir 300.000, i les donaven... No, en van recollir. No. Ni una? Ni una, perquè el Parlament ho va prohibir. No, va decidir no tirar endavant les signatures, sí, perquè hi havia irregularitats. No van arribar a donar els papers. En tot cas, ara t'ho explicaré. No van arribar a donar els papers. Ell farà aquest tema més puntual. Jo sé que tu i jo vam anar al Parlament com a acte de protesta, perquè no tiraven endavant. No, va ser la presentació. Vam anar a la presentació. Doncs a la presentació, i no van decidir, no tirar endavant, i tornant amb el cotxe... Hòstia, tu dius, quina vergonya, això és una vergonya. I jo recordo que et vaig dir això, que ho tenim en el programa electoral, doncs fem-ho nosaltres, perquè o ho fem nosaltres o no ho farà ningú. I ara passo un cop aquí, jo recordo, és veritat, ell indignat, és veritat, ho hem de fer nosaltres, si no ho fem nosaltres no ho farem ningú. I aleshores tota aquesta ràbia i energia, en lloc d'acumular-la cap a la frustració, ell la va portar cap a l'organització d'aquesta primera consulta. I aquí sí que et passo la paraula, perquè jo sí que crec que amb coses bones i coses no tan bones i coses millors i coses pitjors, si en Josep Manel no hagués sigut allà al mig impulsant, coordinant, empenyent, enfadant-se, treballant, organitzant, escrivint, trucant, la revolta de les consultes, que jo la comparo amb el Prats de Molló modern, no s'hauria efectuat mai. Per tant, us deixo en Josep Manel, que ens explicarà com ell va viure-ho, va gestionar-ho, ho va moure, i després també, evidentment, pots dir a tu què et sembla tot el que ha anat passant fins aquí. Pensa que no tenim el, no. El temps, és infinit. Tenim, si ben bé, 35. Tinc aquí el rellotge. Perfecte. Per controlar el temps i no passar-me. I si vols que hi hagi una mica de debat, doncs acaba 5 minuts abans. Perfecte. O 10. Però us deixo amb en Josep Manel Ximenis, coordinador, impulsor i també una mica batallador, no?, perquè la consulta fos realitat. Un aplaudiment, no? No. Ara que gràcies per convidar-me i gràcies per poder ser jo aquí amb tots vosaltres, ara que en Jordi parlava d'aquells vells temps, no?, també haig de recordar que en Jordi i jo vam anar a escola junts fent quart, cinquè, sisè, setè i vuitè. I per tant ja teníem una coneixença i jo l'admirava molt perquè era el que traia les millors notes de la classe i a més era el que jugava millor a futbol. I a més sempre m'escollia com a porter. També s'ha de dir que quan em fotien gols em fotia unes bronques terribles i després m'enviava a l'equip contrari i aleshores li parava totes. I aleshores també em fotia bronques terribles, oi? Aleshores, i tot això em fa recordar aquestes coses i aquests moments que, ara que ja tenim 63 anys, doncs val, o gairebé, val la pena recordar-les. Jo, quan ell em va dir, hòstia, per què no expliques, vens aquí a Montblanc i expliques la gènesi, el concepte de la consulta, al principi, i al principi vaig dir... Això és que poques coses hem de dir i poques coses hem d'explicar perquè ja tothom s'ho sap tot. No? Però vaig estar escoltant en tertúlies i en articles d'en Partal o en Costa o en Albano Dante o en Sala Cullell que diuen, bueno, ara que governaran els socialistes no podem oblidar que la consulta d'Arenys de Munt va sortir quan hi havia el segon tripartit i aleshores això va ser el revulsiu... I ho explicaven com si fos una qüestió que hagués aparegut com un bolet. No? La consulta d'Arenys de Munt, que com que hi havia el segon tripartit i governava els socialistes, la consulta d'Arenys de Munt va sortir com un bolet. I la veritat és que no va ser així. Ja
Jo penso que la consulta d'Arenys de Munt i que tingués l'èxit que va tenir va ser gràcies a tot un seguit de circumstàncies que es van produir i que sense que aquestes circumstàncies es produïssin o només que hagués fallat una, no s'hauria pogut fer la consulta d'Arenys de Munt. I aleshores ara m'agradaria explicar-les i parlar-les. No? També és molt important, i jo entenc que també hem de ser conscients, que la consulta d'Arenys de Munt s'ha d'abstreure del moment polític d'aquell moment. I ara, com ara, no sé si ens trobem en una situació similar a aquella en què aquella acumulació de circumstàncies ens van permetre fer el que vam fer. En Jordi ha explicat els inicis del mapa, que això seria el primer i el més important, és a dir, tenir una organització que es dedicava a difondre el concepte d'autodeterminació, d'independència, a fer pedagogia i a batallar-ho. Sense aquesta organització, doncs la resta tampoc no hauria gaire tingut gaire sentit. No? En Jordi ha explicat tot el que van estar fent a Arenys de Mar, que jo en aquell moment estava més per la família i per tenir fills i aixecar la família, i en aquell moment jo ni ho sabia. Ni ho sabia. Però sí que és veritat que quan ell ens trobem a Arenys de Munt, clar, jo li vaig dir, a mi m'agradaria no fer política, sinó treballar per la independència del país. I ell em va dir, doncs mira, tenim el mapa, ara que estic aquí a Arenys de Munt, per què no t'incorpores? I la veritat és que em vaig incorporar, i em vaig incorporar una mica amb el meu bagatge professional. Jo era empleat de banca, però d'aquella banca que quan agafaven els treballadors els agafaven en 14 anys, aquells botones, no sé si us recordeu, i els formaven per fer coses que a la banca li interessava que fessin. Per tant, jo vaig entrar en un moment a la banca en què si estudiaves fora de la banca et penalitzaven. No volien que estudiessis ni a l'institut ni a la universitat, no. Ells volien que estudiessis el que ells volien, on ells volien i per lo que ells volien. I aleshores a mi em van formar. Em van formar, entre moltes altres coses, per organitzar oficines, detectar problemes, el que en aquell moment s'anomenaven optimitzadors d'oficines. Havies de detectar els problemes que existien, fer propostes per resoldre'ls i fer que les oficines fossin el màxim d'eficients possibles. Clar, jo tenia aquest bagatge, per una cosa que anava innat en mi, i que perquè ells m'havien format, el que jo feia, i quan m'incorporo aquí al mapa, doncs bé, vaig incorporar aquesta vessant més professionalitzada meva en aquest àmbit més associatiu, no? De coses que fem entre tots, però que de vegades et trobes que hi ha gent doncs, que té grans idees, i això tu i jo en sabem, en coneixem uns quants, que tenen grans idees però que els dius has d'organitzar un sopar i no tenen ni idea d'organitzar un sopar. Per tant, l'important és organitzar coses, no? Organitzar-les perquè acabin funcionant i perquè acabin donant un fruit. No? Em vaig incorporar al mapa i aleshores a Arenys de Munt doncs, vam agafar una nova embranzida, a part de la que ja s'havia fet a Arenys de Mar, doncs, vam agafar una nova, vam fer presentacions de llibres, conferències, xerrades, i me'n recordo doncs, que com a coses rellevants vam organitzar una trobada d'entitats de tots els països catalans independentistes, la vam fer Arenys de Munt, vam fer unes conferències sobre el concepte d'autodeterminació i com l'estaven desenvolupant en diferents nacions sense estat, van venir el Quebec, Euskal Herria, els corsos, els bretons, bé, gent una mica d'aquests llocs van venir a fer aquestes conferències, vam fer una exposició sobre la guerra de successió, vam fer cursets al poble d'Arenys de Munt sobre el concepte, sobre la guerra de successió, cosa que no havia fet mai ningú i que ningú s'atrevia a fer perquè venim d'aquest entorn, de que parlar de guerra de successió en què els castellans ens havien, els borbons, ens havien matxacat, ui, era molt trencador explicar-ho i dir-ho. I bé, doncs vam anar... Ah, hòstia, això va ser molt rellevant. Això va ser molt rellevant. L'homenatge a la Ribera Barrera va ser un detonant. El primer municipi d'Arenys de Munt, de tot el país, que li va fer un homenatge després d'allò que va passar a l'Ateneu, el barcelonès, que el van insultar i li van dir de tot. Doncs va ser el primer municipi, va ser Arenys de Munt. Entremig, jo em vaig incorporar a l'executiva o a la junta del FOCDA, del Fòrum Català pel Dret a l'Autodeterminació,
També em vaig incorporar a l'APDD, la Plataforma pel Dret a Decidir, tot estava com molt vinculat, i paral·lelament també vaig conèixer amb en Francesc Sala Duch, que no sé si us sonarà gaire, un català, un patriota, que es va marxar a Alemanya, era enginyer, i que havia creat un mètode científic per aconseguir la independència de Catalunya. Aquest mètode científic vam estar parlant, el vam estar debatent, això aquí tu no hi eres, no. Vam estar debatent, ell em va estar lliurant el seu mestratge, i molt d'aquest mètode que ell tenia es van poder incorporar a la coordinadora de les consultes i posteriorment a l'ANC. En l'ANC ells no ho saben, però són hereus d'aquest mètode d'en Francesc Sala Duch. Bé, tot això arriba un moment en què l'Ajuntament d'Arenys de Munt, doncs, que nosaltres no hi érem, decideix que havia de soterrar la riera d'Arenys de Munt, era la darrera riera natural, que encara quedava tot el Maresme, fan una consulta amb moltes trampes, una consulta municipal, amb moltíssimes trampes, perquè el resultat fos el que el govern esperava, i bé, va sortir que sí, però es va generar molta discrepància dins del poble, molta problemàtica, no? I aleshores és quan es crea... És que crec que va votar només un 15%, perquè nosaltres havíem vindicat que la gent s'abstingués, sí. I només va votar un 15%. Però encara no s'havia creat el moviment Salvem la Riera. El moviment Salvem la Riera es crea arrel d'això. O sigui, sí que hi havia activistes que demanaven que no es votés, i entre ells jo també. O sigui, i aleshores creem el moviment de Salvem la Riera, i el moviment de Salvem la Riera va començar a fer tota una lluita bastant dura contra el govern municipal, vagues de fam, a part de les conferències i típic i això, però les vagues de fam els van fer molt de mal, i aleshores l'Ajuntament, per continuar avalant-se amb allò que volia fer, va decidir que faria una segona consulta. No? I aleshores ja estàvem tots ben organitzats a Salvem la Riera i vam decidir que el que havíem de fer era combatre tot allò que havia fet malament l'Ajuntament per manipular-nos i per menjar el coco a la gent, no? Per poder-lo qüestionar. I aleshores van encarregar a tres persones, en Lluís Torrent, en Pep Jordana i a mi, que érem els que teníem un perfil més tècnic, de que analitzéssim les lleis espanyoles que vinculaven o que explicaven com s'havia de fer un referèndum o una consulta municipal. El resultat va ser que l'Ajuntament va acabar fent aquesta consulta, va ser el 18 de setembre del 2006, estem parlant del 2006, i bé, aquell dia van tornar a fer moltes trampes, com és normal de vegades amb aquests ajuntaments que volen imposar el seu criteri per sobre del que pensa la gent, no? I aleshores hi havia un moment en què estàvem ja tots reunits al bar de la plaça, ja tocada la placeta de l'església, i la gent estava molt cabrejada, gent molt enfadada, i fins i tot van posar una denúncia al jutjat de guàrdia contra l'Ajuntament, moltes coses d'aquestes, i en un moment donat en Pep Jordana, per distensar la situació, que això ja venia també de l'11 de setembre d'Arenys de Munt, que és una data molt important, i de tot el bagatge que havíem anat fent amb el mapa i amb tot aquest treball de si s'havia de fer una consulta, no s'havia de fer, aquestes coses, no?, d'independència. Llavors en Jordana diu, home, diu, per trencar el gel i per trencar la situació que hi ha de nervis i de tensió que s'estava produint, diu, ara que sabem què és el que s'ha de fer per fer una consulta municipal, i també que sabem què és el que no s'ha de fer, diu, per què no fem seriosament una consulta d'independència, no? Clar, en aquell moment, dir això, era un moment en què parlar d'independència ja era molt complicat, explicar a la gent que votarien per la independència no era complicat, era subversiu, no? Jo coneixia, encara el conec, som bons amics, amb en Pep Jordana, i en Pep Jordana és un enginyer de telecomunicacions, per tant és un cap quadrat, poc humor, una persona molt seriosa, i que en aquell moment treballava al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. Per tant, estava acostumat a llegir lleis espanyoles i transportar-les a la legislació catalana. No? I el dia següent el truco, jo em vaig quedar amb la copla de que podem fer un referèndum independent, i jo vaig dir, escolta'm, el truco li dic, això què vas dir ahir? A veure, ho deies seriosament o ho deies en broma? Perquè
ja per les lleis que hem llegit sabem que no podem fer-ho, no? I em diu, escolta'm, allà on una llei espanyola tanca una porta, hi ha una altra llei espanyola que l'obre. Només l'hem de trobar. Clar, i llavors jo li vaig dir, això en Jordi aquí, això de lleis, tu estaves una mica al marge, eh? Aquí els més tècnics, els més que ens agraden d'aquestes coses legislatives, no? Doncs ell i jo ens vam posar a buscar, vale, doncs busquem-la, no? Aquesta llei, vam posar-nos a buscar i la vam trobar. I era la llei del dret privat. La llei del dret privat diu que qualsevol entitat o associació en un espai tancat pot preguntar allò que desitgi als seus socis i simpatitzants. No? I llavors vam dir, home, doncs ja ho tenim. Tenim una llei que ens avala per poder fer una consulta d'independència. En aquell moment, en Pep Jordana i jo era regidor per Esquerra, en aquell moment, Pep Jordana formava part de l'executiva, això devia ser ja mitjans d'octubre o finals d'octubre del 2006, diem, bueno, ara tenim la idea, hòstia, exposem-la perquè necessitem un suport d'una organització potent, no? I que estem a Esquerra, expliquem-ho, no? I diguem-ho. I ho vam dir, en l'executiva d'Esquerra, d'Arenys de Munt. La resposta va ser, com no podia ser cap altra, aquí estem per fer coses serioses. Això que ens proposeu és una tonteria. I ja ho sabem, que estem per fer coses serioses, com posar presidents espanyolistes a la Generalitat. Oi? Per tant, això és el que fan de seriós els d'Esquerra Republicana. I bueno, en aquell moment nosaltres ja, aquí esta via no hi és. En Jordana i jo ens vam dedicar a desenvolupar i a crear una mica com s'havia de visualitzar aquella consulta, que havia de ser el màxim semblant possible a qualsevol votació institucional. I no havia d'haver diferències. No? Tenir idees sobre fer una consulta ni molta gent n'havia tingut. Però fins i tot va haver-hi una gent a Blanes que van fer un referèndum d'independència en què la urna era una capsa de sabates, si te'n recordes, no? Una capsa de sabates en què anàvem pel carrer preguntant a la gent vol la independència a Catalunya, sí o no? I en funció de la resposta agafaven un paper, ho apuntaven i ho posaven a dins de la urna, que era una caixa de sabates. No? Clar, quan nosaltres ens vam assabentar, vam dir, ah, això són uns friquis. Per tant, nosaltres havíem de trencar aquest friquisme, havíem d'evidenciar que anàvem a fer una cosa com gairebé com institucional. No? També vam, en aquells dies vam dir, home, ha passat això amb l'Heribert Barrera, en què se'l va titllar de racista i vinculava sobretot l'espanyolisme, racisme amb independentisme, i nosaltres vam dir, hem de trencar això. Com ho trenquem? Doncs que votin els immigrants. Qualsevol immigrant. I després també vam decidir en aquells dies que votessin els majors de 16 anys. Aquí vam tenir un debat molt interessant amb en Pep Jordana i jo, en què ell era defensor de que si una persona de 90 anys amb Alzheimer pot votar, té dret a votar, un nadó també l'hauria de tenir. I jo li deia, home, però és que un nadó no pot votar. I ell em deia, sí, però és que el de 90 anys amb Alzheimer tampoc, però en canvi voten per ell. Per tant, si algú vota per aquesta persona, també poden votar per un nen, un nadó, no? Bueno, aquest debat va quedar així, al final vam decidir que serien els majors de 16 anys, eh? Perquè si arribem a dir pot votar fins i tot un nadó encara hauria estat molt més trencador. Potser no s'hauria votat. Clar. Per tant, tot això són una sèrie de coincidències, de circumstàncies que es van produint, que es van enllaçant. Aleshores, nosaltres tots dos marxem d'Esquerra Republicana amb el segon tripartit. A l'abril del 2007 venen les eleccions municipals, es crea la CUP, ens incorporem a la CUP i en una reunió de la CUP diem això mateix. Escolta'm, tenim això, aquesta idea, que tu també hi eres aquí, que podem fer un referèndum d'independència. I pensàvem, bueno, potser la resposta és la mateixa que ens van fer l'Esquerra, que estem per fer coses que la gent, en canvi, va dir, no, un referèndum, i tant que sí, i tant que sí, i vinga, i farem això, i a més proclamarem la República Independent d'Arenys de Munt, visca, aplaudiments, oh, sí, sí, ho farem. I aquí és la primera vegada que surt amb un paper escrit
en el programa de la CUP de les eleccions municipals del 2007, que faríem un referèndum d'autodeterminació, vam dir això, perquè clar, independència era molt subversiu, d'autodeterminació de la nació de Catalunya. Això és en el llibre que teniu allà fora, ho trobareu, perquè aquests documents apareixen en el llibre. Has portat llibres, no? Sí, sí, hi ha uns quants llibres a l'entrada, ja els trobareu. A partir d'aquí ve la tediositat, vam aconseguir entrar amb un regidor a l'Ajuntament, la tediositat del dia a dia, de la política municipal, i el 2008 es va produir que van, no sé si us recordeu, estem parlant del tripartit, el segon tripartit, van introduir per mirar de fer una legislació de consultes municipals. Era, la feien el tripartit. I llavors nosaltres vam dir, hosti, per aquella idea que tenim guardada, per què no la traiem i la mirem de començar a desenvolupar-la aprofitant això que volen fer el Parlament de Catalunya? No? Necessitàvem una excusa per poder-ho fer. I vam fer-ho, vam fer una convocatòria des del mapa per veure qui responia i només vam, en aquella reunió només hi vam anar tres. Un va ser l'Antònia, l'altre vaig ser jo i l'altre va ser l'Alfons Molons. No va venir ningú més. I van dir, nosaltres no hi anàvem, o sigui, la nostra gent no hi anava per no omplir, no? Sinó per veure quina capacitat teníem, no? de convocatòria i de participació de gent. I ens vam adonar que fallaven coses, que necessitàvem repercussió mediàtica, que necessitàvem molt de més soroll que no pas fer una crida perquè sí, no? La gent perquè sí no et ve, no? Aleshores va venir la manifestació dels 10.000 per a Brussel·les. En Jordi, jo no vaig poder anar-hi, ell hi va anar, va tornar entusiasmat, bueno, pletòric, perquè me'n recordo del primer dia, això ha estat fantàstic, havies d'haver vingut, ha estat la rehòstia, perquè... I hi ha uns que han decidit que faran una ILP per fer un referèndum d'independència i nosaltres hi hem de ser, hi hem de participar. Vale, vale, sí, sí, hi serem, hi participarem i ens implicarem. De fet, ja és el que veníem fent des de feia temps, no? Per tant, no venia d'aquí. Va haver-hi l'acte aquest de presentació de la ILP al Parlament de Catalunya, que va ser a principis de maig del 2009, ara ja estem parlant del 2009, i nosaltres hi vam anar, que era quan hi havia l'Anarquer, en Joan Vives, el Granados, tota aquesta gent, en Vinya, en Vinyals, tota aquesta gent, i quan tornàvem, per participar en la presentació i els vam estar escoltant i tot aquest rotllo, quan tornàvem, doncs parlàvem, no? I hòstia, ara és el moment, aquella idea, ara és el moment, l'hem d'aprofitar, l'hem d'aprofitar. Ho vam portar a l'assemblea de la CUP, nois, s'ha de fer això, sí, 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 s'ha de fer, i s'ha de fer. I aleshores l'assemblea, com que jo era el regidor, em van encarregar a mi que redactés la moció i que decidís una data per fer-ho. Que aquesta data havia de coincidir amb el temps mig, o sigui, quan hi ha una ILP s'accepta per part del Parlament de Catalunya i es donen 3 mesos per recollir les signatures. Aleshores, aquesta data havia de coincidir en el mig d'aquest temps. El mig era finals d'agost, finals d'agost era una data molt complicada perquè la gent estava de vacances. Aleshores jo vaig pensar principis de setembre, però principis de setembre és complicat perquè les famílies estan pels nens, que si les escoles, que si tal i qual. L'11 de setembre a Arenys de Munt era molt complicat perquè totes les associacions i entitats del poble participaven en fent un munt de coses, no? I en un moment donat, quan ja estava redactant la moció, una moció que per cert era una cortina sobre el que realment anàvem a fer, o sigui, si llegiu la moció, a tota la moció es parla de la ILP que faran aquesta gent, però amb un dels acords diu i la gent podrà venir a la sala municipal, vam dir, a manifestar el seu suport sobre la pregunta en un únic dia, que era el 13 de setembre, sobre la pregunta que està fent la ILP. Aquí, veladament, estàvem dient haureu de venir a votar. Veladament, no podíem dir-ho obertament, perquè era una moció, necessitava repercussió mediàtica, s'havia d'aprovar en un ple, si s'aprovava en un ple, aleshores els mitjans de comunicació ens trucaven per veure què s'havia aprovat, sobretot el punt. No?
Això ho vaig escriure, la data, el 13 de setembre, al final va ser, ho vaig decidir perquè va passar per allà davant del meu despatx la meva filla, ella feia els 16 anys el dia 9, i vaig dir, hòstia, si ja fa 16 anys perquè ja pugui votar, doncs el diumenge següent és el 13, doncs que sigui el 13, i així ella podrà votar i serà la més jove en votar per la independència de Catalunya. No? Per tant, la data al final va ser així de simple, eh? Tampoc no em vaig preveure dir perquè hi ha hagut moltes elucubracions. No, perquè el dia 13 de setembre van guanyar una guerra, una batalla, els Borbons i no sé què. No, escolta, va ser perquè passava la meva filla i perquè pogués votar. I punt. Ho vam entrar a l'Ajuntament i no sé si sabeu que totes les mocions, això ho vaig canviar-ho després quan vaig ser alcalde, s'havien d'aprovar primer en comissió informativa. Si no s'aprovaven en comissió informativa, no passaven al ple, a no ser que l'alcalde les decidís que entraven. No? I aleshores jo en la comissió informativa tenia molta por, va ser el 28 de maig del 2009, me'n recordo de la data perquè el 27 de maig va haver-hi la final de la Copa d'Europa del Barça contra el Manchester City a Roma i vaig anar-hi. Per això... Manchester United. Ai, Manchester United, què he dit? Manchester... Sí. Hòstia, no. Manchester United. I vaig anar-hi i quan tornava amb l'avió de Roma anava pensant, hòstia, com plantejaré la moció perquè me l'aprovin, perquè clar, si no me l'aproven no tindrem repercussió mediàtica, o sigui, ja no podrem avançar, no? Necessitàvem coses que ja havíem treballat i que havíem parlat, no? Total, que la vaig plantejar, no li vaig donar gaire importància a la consulta, sinó que li vaig donar importància a la ILP i que era molt rellevant, que s'havia de donar suport i tal. I els portaveus ho van decidir que sí que podia passar a ple. Va passar a ple. El ple va ser força interessant perquè el grup d'en Carles Mora no va dir res, va dir, imagino que van pensar, bé, això és una altra bogeria d'aquests de la CUP, que vagin endavant pel país, doncs pel país endavant. Els de Convergència tampoc no van dir res, només van dir votarem que sí, els de Convergència van dir votarem que sí, els socialistes i el del PP, bueno, ens van deixar de volta i mitja perquè fer qualsevol cosa pel país sempre era, et deixaven de volta i mitja. I després va intervenir aquests que ja no eren decisius perquè ja teníem els vots suficients, va intervenir Esquerra Republicana. I Esquerra Republicana va fer una intervenció, bueno, pitjor que la del PP i que la dels socialistes. Una intervenció que ens deixava a tots per terra, que si érem uns inútils, que érem uns friquis, uns fracassats, que això no sabia per res, que si no sé què, el de la ILP. Ja no la nostra consulta. Ah, jo m'estava escoltant i anava pensant, bueno, doncs voteu que no, i quedareu retratats. No? Curiosament, després de tota la seva intervenció llarga, extensa, diuen, però votarem que sí. O sigui, et foten un discurs per dir que no, però després voten que sí. I dius, vale, que sí. Però aquí em sembla que cal matisar que aquesta moció que tu vas presentar com a regidor de la CUP, la gràcia és que era una, una moció del mapa, del mapa, on Esquerra també hi era representat. Sí, sí, sí. Per tant, això va ser molt hàbil, això. Sí. No podien dir que no a una moció seva. Sí, sí. Bueno, i això era important, dir que la moció la presentava al mapa perquè qui podia organitzar la consulta era una associació sense ànim de lucre, perquè si ho feia un partit polític està prohibit. Per tant, un partit polític no podia. Nosaltres el que fèiem era donàvem veu al mapa. I aquí coincidien que jo en aquell moment també era president del mapa, era regidor de la CUP, venia de Sala de la Riera, per tant, es coincidien una sèrie de coses que les vam poder jugar i que van avançar. No? Després, el dia següent, això va ser un dijous 4 de juny, em sembla, i el dia següent truquen els mitjans de comunicació. Ràdio Arenys de Munt, i jo dic, no, és que farem una consulta d'independència. Els d'Arenys de Munt em van deixar per boig, com sempre, i no és cap novetat. I després em van trucar els del Punt, l'Helena Ferran, i volíem parlar de tot el que havien tractat en el ple, els posicionaments, i jo els vaig dir, no, però l'important és això. I ella no volia donar importància. I jo li anava dient, no, però és que l'important és això, que farem una consulta d'independència a Arenys de Munt. I ja continuava sense donar importància, i al final, jo insistint, i va acabar així, no? A les 10 del vespre em truca, em torna a trucar l'Helena Ferran, a les 10 del vespre, i em diu, escolta,
Era, això que tu m'has estat dient de la Constitució, què collons és? Perquè vosaltres això no es pot fer. Això no es pot fer. I resulta que darrere tenia en Ferran Espada, que era el director del Punt en aquell moment. Clar, ella ho devia explicar, li havia explicat la passada, i aquell altre dia dius, què m'estàs explicant? Que Arenys de Munt faran una Constitució d'independència? Que t'ho expliquin bé. I llavors li vaig explicar bé. Això ho farà el mapa, no sé què, posarem urnes, utilitzarem un cens universal. Sona? Cens universal? I després es va utilitzar el 2017. I li vaig explicar tot. Ah, vale. Jo m'esperava que el que passava habitualment és que t'entrevistaven el divendres, el dissabte o el diumenge sortia en l'apartat de comarcal, del Punt. No? Vaig anar el dissabte a comprar el diari, no sortia, el diumenge no sortia, vale. Dic, ja està, aquests no han donat importància, no sortirà, tindrem més feina. I aleshores el dilluns, jo vaig anar a treballar al banc, com sempre, i cap a les 10 em truca en Carles Mora i em diu, Josep, truca els del Punt i desmenteix el que diuen. I desmenteix el que diuen. I jo dic, què diuen? Que farem una consulta d'independència. I jo dic, sí, és que farem una consulta d'independència. Què vols dir? Dic, no, mira't bé la moció, l'acord 3, no sé si era 3 o 4, mira què diu. Ah, hòstia, doncs sí. Ràpidament surto, me'n vaig a comprar el diari, El Punt Nacional, per tot el país, portada i primera gran notícia. Arenys de Munt farà la primera consulta d'independència del país. Clar, gran victòria, perquè a partir d'aleshores, bueno, a partir d'aleshores la història ja la coneixeu i aleshores la part que no coneixíeu era la part prèvia. Doncs fins aquí el meu relat, perquè la resta ja ho sabeu, no us haig d'explicar gaire cosa més, oi? Perquè la resta de coses ja van ser com públiques i molt allò encertades. I falten 5 minuts per les 4. Vaig un minut avançat, eh? Bueno, deixa'm dir que sense totes aquestes, si en algun moment hagués fallat una d'aquestes coses, la consulta no s'hauria pogut fer. Vas una hora avançat, perquè no falten 5 minuts per les 4, falten 5 minuts per les 5. Vas amb hora de Canàries, tu. No, evidentment, heu sentit intríncolis, hi havia més coses intenses, però evidentment molt ben resumit, molt ben explicat, és això, no? I evidentment, com ell ha pogut veure, doncs aquí hi ha tot un joc de feina, d'estratègia. Si no haguéssim creat la CUP, això tampoc no s'hauria pogut fer, perquè de fet, no, tampoc ho has explicat, no? Però des de Salvem la Riera vam dir l'única manera que tenim perquè l'Ajuntament aturi el cobriment és que entri gent de Salvem la Riera dintre d'Esquerra. I tampoc va servir de res. No, però això va poder ajudar que veiessin que aquella no era la via i fer-ne... Bueno, per això en Jordana hi era dins d'Esquerra, i la Meritxell... I molta gent que van i em deien, tu també entraràs? Dic, no, jo no a la política, ni pensar-ho. Però al final vam haver de generar un partit nou perquè els que hi havia no servien ni per tirar endavant una consulta per la independència. No? I la resta, com ell ha dit, ja la sabeu. I de fet, com deia en Raimon, quan creus que tot s'acaba, torna a començar. I això també ho sabeu i ho heu vist. I jo crec que nosaltres el que vam demostrar a Arenys de Munt és que vam treure el poder a les organitzacions polítiques, a les cúpules de la política i la vam passar a la gent, a les persones, perquè cada persona tingués la força, la potència, el protagonisme, no?, de sentir-se part viva d'aquest procés de control i de decisió de les nostres vides i del nostre futur, del nostre destí. Qui ha de decidir el nostre destí? Una multinacional russa? Una multinacional americana? Una organització farmacèutica? Tres partits polítics? O nosaltres? Si nosaltres volem decidir el nostre futur, doncs el decidirem. Bé, aleshores, això crec que donava molta força a la gent, tot el contrari del que està passant ara, per tant, de vegades algú diu, què s'ha de fer, què s'ha de fer? Tornar a donar força a la gent, ja veurem com ho farem, l'ANC s'està movent, el que ells s'estan movent,
ja ho veurem, no? El que passa que potser no tornarem a coincidir en Ximenis i jo en una estratègia, en Ximenis, en Jordana i jo en Ximenis, potser no hi tornarem a ser, perquè jo de fet també he posat molt d'esforç a crear i a tirar endavant coses de pensament i coses de cultura i coses d'història. I jo ja estic retirat. I ell sempre ja no volia venir aquí perquè em deia jo ja estic retirat. Dic bé, doncs vine retiradament a explicar això. Jo crec que en aquests moments hauríem de tornar a engegar-nos, ja que estàs retirat, algú que organitzés i tornar a anar pels pobles i dir, nois, a veure, estem en una millor situació que en el primer tripartit, si m'ho permeteu, en una molt millor situació d'un primer tripartit. Primer perquè tenim entre 2,5 milions i 3,5 milions de catalans convençuts que ens cal l'independència i que cadascú ho vehicula, un posant floretes a la Mare de Déu, uns altres tocant-se els collons a casa, uns altres cagant-se amb tot i uns altres posant un president espanyolista a la Generalitat, per exemple, però cadascú a la seva manera creu que alguna cosa... Val, perfecte, hi són. I l'altre és que, com us dic, si el tripartit generat per en José Montilla, que jo em permeto qualificar-lo de bona persona, justet intel·lectualment, però bona persona. Aquest home, quan veia que començaven a passar coses, que l'independentisme es rearmava, deia, hòstia, fem alguna cosa que estem creant un grau de desafecció, recordeu? Però no deia, els hem de trencar la cara, el nas, els testicles i el crani. Deia, hem de fer una cosa que s'està creant un grau de desafecció. Per tant, si una persona preocupada per això no va enviar la policia, no va enviar tothom a l'exili, no va enviar la gent a la presó, no es va manifestar amb l'ultradreta espanyola i amb l'anticatalanisme més furibund i va permetre que patés tot, que no hauria de passar ara amb un senyor que ens envia a la presó, a l'exili, legitima que ens trenquin els ous, que facin saltar els ulls, que ens trenquin la cara, que ho ha avalat tot. Jo crec que la dignitat dels catalans encara té molt més arguments per tornar a fer que passi alguna cosa. No sé de quina manera, ni com, ni on, no? Però si en un moment, en un tripartit tou, en un tripartit que podríem considerar potser babau, en un tripartit sense propostes d'il·lusionar el país, perquè deien sí, tindrem seleccions esportives i no sé què del concert econòmic i blindarem la llengua i no va passar res. No? Per tant, millor dit, tenim una llista de coses infinites perjudicials per Catalunya amb el tripartit. Doncs si això va fer que Catalunya patés, que la gent s'organitzés, que tothom anés a votar per la independència, que sorgís l'ANC, que sorgís l'AMI. Ara, amb un personatge 3, 10 o 15 vegades més sinistre que Montilla, no passarà res? Jo crec que no hem de subestimar, no hauríem de subestimar la capacitat d'indignació dels catalans, la capacitat de crear estratègies d'alliberament, estratègies d'organització col·lectiva. No ho hauríem de subestimar, sinó que si ho van poder fer en uns moments, com, que també hi havia amenaces, eh? Recordeu que hi havia amenaces i amb ell li fotien amenaces de mort. Però vaig estar, poble, sí, amenaçat. Com diem, diu Jordi, me'n vaig 3 dies o 4, no sé què, perquè m'han trucat i hi ha hagut uns, allò que fotien els dets, allò amb la rodona aquella, amb el seu nom posat, esperem que baixi la tempesta. Doncs si això, tot això passava en un moment en què l'independentisme no estava organitzat, no estava computat, i els tripartit eren, diguem, una colla així de hippies ben intencionats, per dir-ho bé. Imagineu-vos ara, jo crec que tenim molts arguments, molta més força, molta més capacitat organitzativa, tenim la dignitat al seu lloc. Sí que hi ha gent emprenyada, clar que hi ha gent emprenyada, només faltaria, no?, que n'hagués emprenyada. Vull dir una cosa, sí, un segon, clar que ja, doncs tot això hem d'utilitzar per tornar-nos a rearmar i crec que ho podem fer.
Jo, si algú em vol escoltar, però no de forma pública, us puc explicar una solució, que no passa per les armes, evidentment, però és una solució factible, però no es pot saber. I sí que m'agradaria acabar amb un aforisme d'en Goethe, que deia que això és el que em va ensenyar aquest home, en Francesc Saladuc, eh? No n'hi ha prou a saber, cal aplicar. No n'hi ha prou a voler, cal actuar. I això és el que hem de fer nosaltres, aplicar i actuar. Si no ho fem, mai guanyarem. En Josep Manel es quedarà a sopar. Per tant, pretendents, pretendentes, amants furtives, polítics... No, amants no, que tinc la dona ja. Amants, amants, ganes de fer... Tu has dit que ens hem de posar a transformar la realitat. Doncs, amants, furtives, tota mena de curiositats intel·lectuals i polítiques, doncs el tindrem aquí una bona estona. Per tant, ara hem de tancar, perquè també tenim una altra eina més per recuperar la dignitat personal, cultural i col·lectiva, amb en Jaume Aspa i en David Berga, que ens, en aquest taller, que jo els he demanat expressament que vinguin per parlar-nos de com ens podem empoderar lingüísticament, no deixar de sotmetre'ns sempre a l'interlocutor que parla en castellà i defensar així sempre la nostra llengua, la nostra dignitat personal i col·lectiva. En Jaume Aspa i en David Berga són aquí, us demano que sisplau us presenteu, i si voleu, mentre venen, voleu fer un minut d'estirar les cames, però no la de la... no les cames del veí, les vostres, podeu fer-ho. Un minut. No n'hi ha prou a voler,